Jo crec que impressiona molt entrar en aquest taller perquè impressiona veure-ho tot tal qual ho va deixar el Miró. Llavors, una mica la sensació que un té quan entra en aquest lloc, que és com un lloc sagrat. De fet, el Miró deia que aquest havia de ser un lloc molt auster, com si fos una cel·la de monja, textualment dit pel Miró, perquè és un espai de treball. Un té la sensació que el Miró ha sortit i tornarà en qualsevol moment. Sí que al taller hi es conserven dos grafitis a les parets, pintats pel propi Miró, però en Mas Miró no es conserva cap obra original i el que en un primer moment pot semblar una contradicció, de fet, és el punt fort d'aquest lloc. Perquè tu tens a Barcelona i a Mallorca tens obra de Miró, tu pots trobar obra de Miró als millors museus del món, però moltes vegades la força de l'obra amaga una mica el pensament o no dona tanta importància al pensament. Tu aquí el que tens és l'essència de Miró, tens el pensament de Miró en estat pur, just en el lloc on ell va decidir que es dedicaria a pintar. I aquest lloc està inalterable, doncs suposa una mica un deute que teníem tots. Ja ho deia el propi Miró, que Mallorca, Barcelona i Mont-roig configuren el seu art i la seva personalitat. Hi ha sengles fundacions a Mallorca, a Barcelona, la Fundació Mas Miró de Mont-roig del Camp, que es va crear el 2013, però realment el deute es paga obrint aquest espai al públic. Ara comencem amb una primera part, no es podrà visitar tota la casa, però sí que l'espai més emblemàtic i més icònic, que és el taller que es va fer construir ell a finals dels anys 40 i on treballa sobretot l'escultura, aquí al camp. I a partir d'aquesta realitat a la qual està vinculat tota la seva vida, del 1911 fins al 1976, és un lloc al qual sempre torna, i el Miró sempre és fidel a aquest lloc, aconsegueix ser un artista universal, un català universal, partint d'aquesta realitat tan local que és Mas Miró. Aquest projecte vol ser igual, és molt fidel a la paraula de Miró i al seu pensament. Nosaltres pensem que aquest és un projecte de territori, i hi ha un punt d'inflexió molt important, que és la donació de la casa i de les 12 hectàrees de finca per part dels hereus de Miró a la Fundació Mas Miró. Llavors, a partir d'aquest moment es fa un replantejament del projecte i el que decidim és que, amb els recursos que tenim, obrir una primera fase. El projecte de la casa és molt gran, el projecte és molt gran, és un projecte ambiciós, però vam decidir fer aquest replantejament per, com que és un projecte molt anhelat pel poble, poder obrir una primera part. Però no es contempla ni s'entén la visita al Mas Miró com una visita a un equipament o a una casa que està aïllat del seu entorn, sinó que aquesta visita té el seu sentit quan tu visites Mas Miró i t'expliquem aquí la vinculació de Miró amb Mont-roig. Després tu has d'anar a veure aquest paisatge que el va inspirar, aquest paisatge que es conserva atemporal i inalterable. Surts d'aquí, amb aquesta audioguia, tu pots després anar a la platja de la Pixarota, que Miró va dibuixar, puges fins a l'ermita de la Roca, on veus el quadre de Sant Ramon, després tu et poses al mateix lloc on Miró va dibuixar aquells quadres. I després baixes al poble, veus els dos punts on va pintar Miró dos paisatges, Miró el poble, Roig es deixa i poble, i acaba el recorregut a la plaça Joan Miró, que el 1979 va canviar el seu nom en un homenatge que se li va fer pel poble de Mont-roig cap al Joan Miró, en què el van nomenar fill adoptiu. És un projecte apassionant, és un projecte fidel a Miró, fidel a Mont-roig, i sobretot és un projecte molt emocional. Diem que hi ha diversos paisatges que configuren a Miró, Barcelona, Mallorca, hem dit, però Mont-roig realment és el paisatge emocional de Miró, és el que el lliga, no només amb les arrels familiars, sinó amb tota aquesta part emocional que fa que el Miró necessiti cada any tornar aquí per posar en ordre les seves idees i, com va dir ell, clavar, va clavar els seus peus fermament aquí a Mont-roig.